2 dies de Bilbao, en euskera el Prat Humit de sota, Bil el Prat Humit i Ba de sota. El primer dia i en primer lloc anirem a veure el Col·legi dels Àngels Custodis, el carrer Zapalbide, o Camí Ample, Zabala Ample, Vide Camí, on la Maribel hi va donar classes durant 6 cursos. Després anirem baixant tot fent una caminada des de Santutxo fins a l'Ajuntament, passant per Atxurri, la Ribera, el Casc Vell i l'Arenal. El segon dia passejarem pel centre de la ciutat, pels voltants de la plaça Moiua. Després pujarem amb el funicular fins a Arxanda per a finalment visitar el Guggenheim i Deusto. El metro, disseny de Norman Foster, va ser inaugurat l'any 1995. Vista de Bilbao des de Santutxo, en euskera Santet, Santu, Sant, Xu, el diminutiu. L'església de l'Encarnació a Atxurri, l'edifici dels ferrocarrils d'Atxurri, l'edifici de l'Escola Pública Mestre García Rivero a Atxurri, creada l'any 1923, la Casa Bressol de Sant Antoni, edifici modernista que tenia la missió de cuidar els nens petits dels jornalers, el Mercat Municipal de la Ribera, inaugurat l'any 1929, al costat de l'església de Sant Anton. Estació de ferrocarril de Bando, el Teatre Arriaga a l'Arenal, l'església de Sant Nicolàs, barroca a l'Arenal. Entrant al Casc Vell hi trobem la plaça Nova i la catedral de Santiago gòtica. Seguint pel marge dret de la ria, arribem a la plaça de l'Ajuntament. Agafem el funicular i pugem a Arxanda, on es pot contemplar tota la ciutat. Baixant d'Arxanda, seguim pel marge dret de la ria per anar al Guggenheim. Ens trobem amb el pont de Subi-Surri, en euskera Pont Blanc, Subi, Pont Surri Blanc, dissenyat per l'arquitecte Calatrava. El pont de la Salve, dit així degut a que els mariners, quan entraven per la ria, en aquest punt on hi ha el pont, era on primer es divisava la Verge de Begoña, i els mariners li cantaven la Salve. Salve Regina Mater Misericordiosa, al Guggenheim, disseny de Frank Gehry. L'aranya forma part de la col·lecció permanent i simbolitza la fertilitat. La mascota, un cadell de gos terrier. L'artista Jeff Nuns el va crear per inspirar confiança, optimisme i seguretat. El camp de Sant Mamés.